Bon dia a tothom. Després de tot el que s'ha dit, poca cosa queda que dir, no? Jo, en relació a l'electricitat, sí que diria que heu de profunditzar una miqueta en el de les bombetes LEDs, però després intentar de programar una miqueta els horaris de les llums que n'hi ha enceses, que sigui de jardí, bé en els passillos de les cases, vull dir, moltes vegades estan les llums enceses tot arreu, que s'enguessin i es paressin en el moment que feu el pas, no? Igual que passa ja a molts llocs públics, que n'hi ha els serveis públics, està així muntat. Però bé, l'altra forma important d'estalviar molt és el tema, no sé, sobretot els que tenen calderes, que tenen en acumulació i tal, i tenen en bomba, en recirculació d'aigua, home, programar que aquesta recirculació tingui uns horaris, perquè en moltes de les cases està funcionant el recirculador tot el dia i resulta que potser se'n van a les 8 del matí a treballar i apareixen a les 7 de la tarda. Doncs només que programessin això, aquesta bomba que gasta corrent, per una part gasta corrent i per l'altra també gasta gas la caldera, no? Llavors, per ahí seria un estalvi molt a tenir en compte. A base de dies i dies, però aquí funciona. L'altra part, ara ja passant al gas una miqueta, que és un més fort nostre i tal, perquè la llum ja hi són bastants, jo diria que tinguem en compte les temperatures, això que es parla. Per cada grau de temperatura que baixem en el tema de la calefacció, estalviem un 8% en el rebut. O sigui, poca broma, de tenir la temperatura. Hi ha moltes cases que van amb banyador, amb calceta curta, o pantaló curt, el que sigui, per casa en ple hivern, home, no cal, no? Es pot anar en un xassallet, una samarreta manga llarga o el que sigui, però no cal tot això. A més de tenir la temperatura 25-26 graus, com que estem a 21-22 graus, és més que suficient. Ja dic, és un 8% d'estalvi que podem tenir en el rebut del gas, que és bastant. I com està molt car, suposo que és bo de tindre en compte. Ja estava tot més o menys dit, els sistemes es poden el mateix tant en electricitat que en gas, el tema d'estalvis anar fent mesura, les aixetes potser és baixar la pressió de l'aigua perquè no surti tanta aigua per les aixetes quan ens estem afaitant els senyors i tal, i reduint consum d'aigua i reduint consum de gas.